Els liberals creiem en una economia de lliure mercat que sigui moderna i sostenible i on l'administració sigui un soci que l'ajudi a impulsar. En aquest sentit, per tant, creiem en la digitalització i la desburocratització de l'administració pública. Impulsarem convenis i col·laboracions público-privades amb totes les parts implicades i regularem i incentivarem els espais de treball compartits, coneguts com el coworking. Farem una llei d'actius virtuals i també crearem un espai de serveis on es pugui desenvolupar tot el que fa referència a la tecnologia blockchain. Donarem un impuls decidit al comerç electrònic i farem una nova llei de funció pública amb totes les parts implicades consensuada entre tots els sectors. En definitiva, el que volem nosaltres és una administració amb menys papers i menys tràmits i una administració moderna, transparent i digital.